Hola, em dic Josep Torres i llegiré el Salm 42. Com el cérvol anhela els rierols d'aigua, així anhela la meva ànima, Déu meu. La meva ànima té set de Déu, del Déu vivent. Quan vindré i et presentaré davant de Déu? Les meves llàgrimes són el meu pa dia i nit, mentre tot el dia em diuen: on és el teu Déu? Recordo aquestes coses i beso la meva ànima dintre meu. Quan anava amb el grup, caminava amb ells vers la casa de Déu, amb el so d'alegria i d'acció de gràcies, amb una multitud celebrant la festa. Per quin error estàs abatuda, ànima meva, i et comporpes dintre meu? Espera en Déu, perquè encara et lluaré per les salvacions que porta la seva presència. Oh Déu meu, la meva ànima està abatuda dintre meu, per això et recordo des de la terra del Jordà i dels Hermons, des de la muntanya de Missar. Un abisme crida un abisme al brugit de les teves cascades. Totes les teves ones i les teves onades han passat damunt meu. De dia Javé assenyala la seva misericòrdia i el seu càntic serà amb mi de nit, una pregària per al Déu de la meva vida. Dic a Déu, la meva roca, que m'oblides. Per què he d'anar de dol a causa de l'opressió de l'enemic? Quan tinc els ossos esclafats, els meus enemics m'escarneixen dient-me tot el dia: on és el teu Déu? Per què estàs abatuda, ànima meva? Per què et contorbes dintre meu? Espero en Déu, perquè encara el lluaré. Salvacions de la meva persona i Déu meu.